Doncs aquí tenim diferents clàssics de la literatura universal. Jo et diré un tema i tu m'has de dir quin llibre representa millor aquest tema. El viatge. L'Odissea. L'amor. El convit. La passió. L'Eneida. Per molt que siguin autors de fa tants anys, parlen de les coses que ens passen avui dia. Pots sentir l'amor, el dolor... Ostres, que un cop comences i t'hi enganxes, és sorprenent on t'arriben a portar. Passa que els alumnes primer els pot fer com molta por. Però al final, si aconsegueixes que hi entrin, que els llegeixin, llavors és màgia. L'amor i la mort. L'amistat. La passió. El desig. La política. A la Bernat Metge Essencials trobaràs els grans temes universals que han commogut la humanitat des del principi de la història. Noves edicions amb les versions originals i traduccions revisades. Amb pròlegs dels millors experts actuals. Una cosa, podria quedar-me'l? Podràs trobar la col·lecció Bernat Metge Essencials a la web de la Casa dels Clàssics o a la teva llibreria més propera.